I avui cap vespre s'ha disputat l'edició número 13 ja de la mitja marató Illa de Formentera. El madrileny Borja Rodríguez i la italiana Ionela Clara han estat el guanyador i la guanyadora d'una carrera que enguany ha reunit 2.500 participants. És la prova més nombrosa del calendari esportiu de Formentera, la mitja marató, l'esdeveniment que més esportistes congrega de tot l'any. Una cursa que comença aquí, al Far de la Mola, i que té la meta al Port de la Sabina. 2.500 corredors arribats de diferents punts de la península i de l'estranger prenien la sortida des del Far de la Mola, deixant una imatge inigualable. Un recorregut de 21 quilòmetres i una marea d'esportistes inundant d'esforç, sacrifici, sofriment, somriures i molta passió tots els carrers de l'illa. Borja Rodríguez, amb un temps d'una hora 10 minuts, ha estat el guanyador de la prova. Si no tienes idea, para mí esto no es un sueño, es como si hubiera ganado los Juegos Olímpicos, la verdad, o sea, es lo más. Ahora mismo creo que no hay nada más que mejor que pueda hacer. Amb un temps d'una hora 27 minuts, Ionela Clara es proclamava guanyadora de la carrera. Para mí correr aquí significa muchísimo, es como correr en casa porque aquí vive mi madre y ella corrió también la carrera de 8 kilómetros y ganar aquí para mí es, vamos, especial. Alegría en la línia de meta que demostra l'èxit de la mitja marató en la qual tots els participants han resultat guanyadors.